Quan nosaltres vam entrar molta gent, tot gent nova amb el món dels castells, gent joveneta d'entre 20 i 30 anys, molt il·lusionada. Sí que hi havia una part de gent que pertanyia a l'antiga època que diem nosaltres, no? Però hi havia sobretot molta il·lusió, no? En aquella època hi havia molta il·lusió perquè tots començàvem, no? Era la sensació d'un projecte nou, hi havia una sèrie de gent molt il·lusionada, el Cesco Martínez, el cap de colla de l'època, i hosti, ens va enganxar aquesta il·lusió per començar un projecte nou, que no sabíem cap on anava, i ens començàvem a anar als castells, i aquesta sensació d'estar com creant una cosa quasi des del no-res. Tot i que els xicots tenien una història important al darrere, però el que veies allà és que començaven del no-res. I això jo crec que és el que ens va enganxar, els d'aquella època. I llavors recordo, un dels primers records, per exemple, el primer castell de 7 carregat. Vull dir, com si haguéssim fet un castell de 10. La sensació, a més, aixecar l'aleta i caure, allò. Aquests castells eren in extremis. El temps i la persistència va donar els seus fruits i el 1994 la Colla Vermella va tornar a vestir amb certa solvència els castells de Set. Aquell mateix any van ser convidats a actuar al Vendrell. Era el primer cop que la colla hi actuava. Va ser per Sant Zacaries i el destí s'havia reservat una petita sorpresa que en certa manera faria que les coses canviessin definitivament. Jo sempre els seguia, no? Bueno, jo si no anava a veure els xicots, doncs anava sempre cada diumenge a veure castells. Perquè ja porto dintre la sang, no? Ja ho porto dintre des que era petit, que faig castells, doncs ja portes dintre, no? I jo cada diumenge, doncs, a veure castells. I un dia vaig anar al Vendrell, que actuaven els xicots, i els hi faltava un segon. I llavors em van dir, no?, si volia fer un 3 de 7 de segons. I bueno, amb texans negres vaig pujar i vaig fer el 3 de 7. I ja a partir d'aquí, doncs, vaig començar a anar algun dia a assaig i mica en mica em vaig anar enganxant. Amb la reincorporació d'en Juan Marcianes Juanillo i més tard la del seu germà Vicente, la colla va fer un enorme pas endavant. En assolint els castells que ja s'havien coronat durant la primera època, va fer reviure amb la mateixa intensitat les alegries viscudes als 80. I a mida que anaven coronant castells com el 4 de 7 amb l'Agulla, el 5 de 7 o la Torre de 7, la colla s'anava enfortint castellera i socialment. Fins que el dia 29 d'agost de l'any 98, en una plaça de la vila plena de gom a gom, a 3:15 de la tarda, van situar-se sobre la pinya els segons del que seria el seu primer 4 de 8 carregat. El somni dels Ill i d'en Sol, quan fundaren els xicots de Vilafranca, s'havia fet realitat. Tot el castell saltava, els baixos estaven saltant, com van sentir les gralles. Allò va ser, el més. Va ser màgic, perquè era un castell que ens crèiem, però que no ens pensàvem que el faríem. Va ser aconseguir l'objectiu pel qual la colla s'havia fundat l'any 82, que era fer com a mínim castells de 8. En tot el castell a sobre, els baixos estaven saltant. Assolir el 8è pis vol dir assolir la maduresa en el món dels castells.
D'ençà que els xicots carregaren el seu primer 4 de 8, fou només qüestió de temps que es consolidessin en aquesta alçada. Després del 4, vingué el 3, i més tard la torre folrada, a més del 3 de 7 aixecat per sota. O sigui, els castells de 8 són suficients per dir que una colla és de la magnitud normal. Una colla que mereix l'admiració com a colla completa. Per una colla amb 120, 130, 150 persones, fer un castell de 8 és una cosa similar a fer un castell de 9 per una gran colla. Un 3 de 9, un 4 de 9, quan estan en el seu bon moment. El fet de néixer una colla castellera al costat d'una de tan gran, doncs gairebé és com un petit miracle, i més encara si tenim en compte el nivell en què han arribat actualment els xicots, perquè acostuma a passar que al costat d'una gran colla és molt difícil que subsisteixi una altra. Paral·lelament al Zènit casteller, la colla de la camisa vermella feu una important eclosió social. Un dels fets que van condicionar aquest salt endavant fou comptar de manera definitiva amb un local propi. L'any 2000 els xicots van abandonar el local del carrer Sant Ramon de Penyafort per traslladar-se al local on hi havia el xatarrero de Cal Requena, a la plaça de Milà i Fontanals. La colla es va arremangar i en 5 mesos una quarantena de xicots i xicotes, en les seves hores lliures, van fer tots els papers de l'auca per convertir l'antic xatarrero en el nou local social i d'assaig, que en homenatge a l'antiga taverna del Museu del Vi, nucli dinamitzador de la vida castellera de la vila, prengué el nom de Cal Noi Noi. Hi havia molta gent amb ganes de dedicar-hi hores, perquè s'hi van dedicar moltes hores allà, moltes persones. Durant 4 o 5 mesos, cada cap de setmana, entre setmana, allà a fer de paletes, de guixaires, de pintors, vam estar fent de tot. Jo quan vaig entrar al 93 ens deixàvem a la plaça de la Sardana, a Sant Julià, al barri Sant Julià. Després vam agafar un petit local a carrer Sant Ramon de Penyafort i després vam agafar aquest, perquè aquest va ser el punt d'inflexió de la colla, aquí es va crear la colla. I jo crec que tindre aquest local a aquesta plaça per nosaltres ha sigut molt bo. Ha entrat més gent, la gent té un punt de referència. Si parles de Cal Noi Noi, saps que és el local social dels xicots. Jo me recordo quan van començar a obrir el local, l'obríem tots els dies, el portava a la colla, no era un local obert al públic, i fèiem vida allà. O sigui, tots els caps de setmana estàvem allà. Un grup de gent bastant ampli. Doncs allà teníem un billar, teníem un futbolín, i estàvem allà, xerràvem, i preníem alguna cosa i vivíem allà. Doncs el fet d'aixecar i de crear aquell local és un dels moments socialment dels més macos que recordo. Sobretot per tota la convivència que van tenir la gent que ho estaven fent. És un lloc on tens el teu grup d'amistats, el teu grup de relacions, i de fet no és només els castells, és fer la cervesa després, o comentar la jugada, el que sigui, de les actuacions de les altres colles, de política, d'aficions, de viatges, del que sigui, no? I és un punt de trobada. La colla havia tingut llocs d'assaig municipals, fins i tot alguna associació de veïns, però principalment era al carrer, en places. El fet de poder disposar d'un local propi va ser el que realment va consolidar la colla.